nins i nines! Avui vos contaré un conte, però per fer aquest conte necessito això, una ripalleta d'aigua, sabó i un pot de desinfectant. Aquest conte se diu Gens ni mica de brutes. Mireu. Gens ni mica de brutes. Per això ho farem servir després, ja veureu per què. Així, anem a començar. I jo vos vull contar un conte ben polit, que sigui bo d'entendre i que sigui divertit. Pot ser un conte de fades, pot ser un conte de dracs, pot ser hi sortim bruixes, pot ser hi hagi gegants. Anem a començar el conte. Això era i no era una vegada una nina un poca polissona que li deien Petra. Mireu. La Petra no entenia el per què la seva mamà li feia fer rentar les mans cada vegada que havia de menjar, cada vegada que venia de jugar, cada vegada que venia del carrer. No entenia el per què. Si no duia les mans brutes, se'ls havia de fer netes. La veus, la Petra? I la seva mamà. Ja està clar que sortia a jugar en el parc, ja està clar que anava a jugar en la terra i en tot el que trobava. Però, clar, la Petra s'embrutava les mans, però no tenia cap problema. Feia zam, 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 se'ls mirava i ja te tornava donetes. No tenies per què la seva mamà li deia cada vegada que s'havia de fer les mans netes. També anava jugant als conills que tenia fora vila. Si els conills són tan suaus i són tan dolços i tan blancs que no poden estar mai bruts, la Petra no entenia per què la seva mamà li feia fer les manetes després de jugar als conills. No ho entenia de cap de les maneres. I antes de menjar? I per què antes de menjar s'havia de fer les manetes? Tampoc no ho entenia. No, però clar, la Petra, quan menjava, per exemple, espaguetis, feia un rodillet en la forquilla, s'ho posava dins la boca, però moltes vegades no arribaven tots els fideuats i havia de fer així en les mans. La veus? Quan hi havia xitxeros, no aconseguia agafar-ne cap en la forqueta i clar, s'havia d'agafar en les mans. Però clar, ella en això no ho pensava. Ella només veia que tenia les mans netes. O per exemple, quan anava a jugar en el riu, o en els bassiots, quan plovia, no entenies per què després de jugar en l'aigua, quan arribava a casa seva, la seva mamà li deia que s'havia de fer les mans netes. No ho entenia de cap de les maneres. Però, i si jugava amb aigua? Clar, ella l'únic que veia era la seva mà i els seus 5 dits. 1, 2, 3, 4, 5. 5 dits. Entenia que tenia una mà i una altra mà, però se'ls mirava i no els veia brutes, sempre els veia netes. La seva mamà li va dir que s'havia de fer les mans netes perquè dins la mà sempre hi ha bitxitos. Hi ha bacteris, virus i moltes coses que mos poden fer posar malalts. Encara que no els vegem, mos poden fer posar malalts. Els veus? Aquests sempre hi són, encara que no els vegem. La Petra, clar, va començar a pensar tot el que li deia la seva mamà. La seva mamà li deia,
Petra, és que no entens que si ara no te faig les mans netes, cada vegada que fas qualsevol cosa, cada vegada que surts de fora i tornes a entrar, te pot posar malalta. Pots tenir tos. Pots tenir ganes de vomitar. I si te poses malalta, clar, no ens en quedarà d'altre que telefonar al metge. I clar, haurà de venir el metge. I què passarà si ve el metge? Que te donarà un xaropet i t'escoltarà i també te farà fer un pipí dins un potet per veure si està bé o si no està bé. I potser te miri els genolls, els colzos, potser també te miri el coll. Clar, o potser t'escolti quin és pitet. Clar, però no se'n donarà compte fins que miri amb un microscopi i pugui veure que té bitxitos. Clar, què passarà si tens bitxitos? Que hauràs d'anar amb una ambulància. Clar, la Petra va començar a pensar tot això i va començar a pensar que ella no vol estar malalta, que ella no vol anar amb una ambulància, ni vol tenir febre, ni se vol haver de tossir. Se'n va donar compte de que la seva mama li deia que s'havia de rentar les mans perquè estava molt bé rentar-se les mans. Per ella està bona i pot seguir jugant amb els conills, pot seguir anant a jugar a la terra, pot seguir anant jugant en el parc. Però clar, per això necessitava fer-se molt les mans netes. Cada vegada que passava per davant del bany, na Petra s'anava a fer les mans netes. Cada vegada que na Petra jugava amb qualsevol cosa s'anava a fer les mans netes. Així va entendre la importància que tenia fer-se les mans netes. Ara, que estem a dins casa nostra, potser mos pensam que no duim les mans brutes tampoc, però sí que les duim brutes, perquè hi ha bitxitos, hi ha bacteris i hi ha virus. Per això m'ho hem de fer les mans netes. Jo he preparat tot això, que és el que me fa falta per fer-me les mans netes. Bé, mira, anem a fer les mans netes. Un poquet de sabó, un poquet d'aigua... Ui, que està de freda! I fregant les mans ben fregades. Renta que s'aigua és calenta, renta que s'aigua fa xiu-xiu. Per damunt els dits. 1, 2, 3, 4 i 5. Per damunt l'altra mà i els dits. 1, 2, 3, 4 i 5. Ai, que estan de netes. I ara que toca? Aigua. Aigua. Quan ja les tenim ben netes, els eixugarem, ben eixugades. I després, la fórmula màgica. Un desinfectant. En posarem una goteta a les mans. I així et sé que no hi haurà ni un bitxito. Fregam. Ben fregades, per tot. Pues aneu a rentar les mans. Conte contat. Conte acabat. Si us ha agradat, pica endavant! Fins una altra!